Una veïna sorollosa. Hi havia una vegada a un poble petit de Còrdova dos veïns que vivien un al costat de l'altre, el José i la Fina. A l'arribar les vacances d'estiu, el net del José va venir al poble a passar un parell de setmanes. El net es deia Marc i era un nen al que li agradava jugar molt a la Wii, però els seus pares no li van deixar portar-la al poble perquè no es trenqués. Van passar uns dies i el Marc s'avorria molt perquè no sabia a què jugar. El José estava molt preocupat pel seu net i després de pensar molt va tenir una idea. Li ensenyaria a jugar al seu joc preferit, els escacs. Al dia següent, mentre el José ensenyava el joc al seu net, van sentir una música molt alta que venia de la casa de la Fina. Amb el volum tan alt, no podien concentrar-se. Aleshores, el José va anar a parlar amb la seva veïna. Ell es va queixar i la Fina li va explicar que la música era de la Lídia. La Lídia era la seva neta que havia vingut a visitar-la per vacances. A la noia li agradava ballar molt i sentir música a totes hores. Com a la Fina no li funcionava l'audiòfon, no s'havia adonat que estava la música tan alta. Després de disculpar-se, el José li va dir que no s'amoïnés, que parlaria amb ella. A l'endemà, un altre cop, mentre jugaven als escacs, la Lídia va tornar a posar la música alta. Aquesta vegada el José i el Marc es van reunir amb la Lídia i la Fina per parlar i solucionar el problema. La Lídia estava molt trista perquè a ella li agradava ballar amb la música alta, però entenia que molestava als veïns. De sobte se li va ocórrer una idea. Farien un horari. Als matins, mentre la Lídia escoltava i ballava amb les seves cançons, José i el seu net aprofitaven el bon temps per passejar pels camps del voltant. I per la tarda, quan feien molta calor per estar al carrer, es reunien una estona tots junts a la casa del José per jugar als escacs i altres jocs. Així és com van passar l'estiu tots contents. 3